Yeah! Senyores i senyors, benvinguts a un altre Verihuevo en temps del coronavirus. Coronavirus. Bé, este seria el nostre teletreball número 35. Ja ho sabeu que estem en fase 1, ja n'hi ha un altre ambient, la gent a les terrasses dels bars, allà en la mascareta, fent-se la cerveseta, les olives, el bocata, la mascareta penjant així, l'altra gent, l'altra llana, l'altre fumant, la masca baix del nas, la màscara així, que dius, hòstia puta. Bé, lo de les màscares ja parlarem, perquè el govern ha dit que són obligatòries. Bueno, este matí mos hem trobat en uno, i un home així, d'ací, del poble, que deia, a mí que m'agobia, yo no la llevo porque a mí me agobia. A mí si me para la policía, es que me agobia mucho. A mí si me para la policía le diré que no me había enterado de que era obligatoria. Pues mira, això és, la gent s'ho passa pel forro els collons, això que dius, by the forring of the collons en anglès. Bé, a veure què tenim avui per així, què tenim, a veure, tenim així, mira, el més xulo d'avui és, hem vist que Isabel Díaz Ayuso ha fet una escultura, ha posat en la seu de la Comunitat de Madrid, ha posat una escultura en homenatge a les víctimes del coronavirus. Hi ha hagut molt de cachondeo, una escultura que és una cosa així, és com un alien així, tot blanc, un alien blanc, una màscara així, està sobre una cama, la cama és així dorada, el cos és blanc, la cama és dorada, i la cama està sobre un cagalló, el que es diu tota la vida un cagalló, una merda així, i la cama... Clar, ha hagut molt de cachondeo perquè molta gent ha dit que l'han batejat com el fantasma cagant, ¿vale? El fantasma cagando la titulen. Molta gent, molt acertadament, també han dit que per fi li han posat un nom a una frase típica que és la de, mira, una mierda pinchar en un palo. Per fi li han posat imatge gràfica a una mierda pinchar en un palo, que és literalment això. Bé, l'escultor ha explicat ahir lo seu, que era un homenatge a los héroes i el dolor, d'això ja parlarem. Total, que tenim l'escultura d'Ayuso, que Ayuso és un no parar, i aquesta dona, això que diu, per l'amor de Déu, no para, aquesta dona no para. Anant a València, venim a València, tenim el món de la cultura, el tenim en flames. Vosaltres ja sabeu que la cosa està molt complicada, la gent que fem coses relacionades amb la cultura, estem calfant-se el cap a veure com collons tornem als teatres, com collons fem això, fem allò, vale? Però avui la notícia era que la Betit és l'associació d'empreses de teatre, han decidit trencar el diàleg amb cultura, vull dir que n'hi ha un mantecau ahí, bé, d'això ja parlarem, vale? Continuarem derivant i li dedicarem un verihuevo al món de la cultura, d'això ja parlarem. Tenim la Betit, que trenca el diàleg, què més tenim per ahí? Tenim el Pedro Sánchez, que té un lío, això que dius, què passa, Pedro? Total, que ja s'ho ha enterat que el Pedro Sánchez ha fet un pacte així, un poc secret, entre PSOE, Unidas Podemos i Bildu. Era un pacte per a derogar la reforma laboral del PP, del 2012, crec, no? La reforma laboral del PP, per a derogar-la, resulta que han fet un pacte, però aquest pacte hi ha gent que no s'havia enterat, no? Crec que hi ha ministres de la ministra d'Economia, la ministra de Treball, que no s'havien enterat, i diu, què és això, què és? Total, que n'hi ha molt de lío, perquè clar, els de Podemos diuen que volen fer el text íntegre, vull dir, el documento íntegro de la derogació, vale? I ara el PSOE diu que no, que van a hacerlo no íntegramente, hay que hacerlo por partes, perquè no anem a derogar-lo, no és convenient fer-ho de cop, no? Vull dir, n'hi ha un jaleo que té un jaleo el Pedro Sánchez, perquè per una banda té els de Ciudadanos apoyant-lo, pactant per a les pròrrogues, els de Ciudadanos ara estan pactant en ell per les pròrrogues, però tenim el d'Esquerra Republicana que està rebotat en el Pedro Sánchez, vull dir que el Pedro Sánchez diu, és precís, Pedro, ara fer tot això, a veure si mos aclarim. Bé, tot això ja anirem averiguant. I què més tenim per així? Hem vist, hi ha una cosa molt xula, mos ha agradat molt una seqüència que hem vist de la Barceloneta. Ja l'heu vist? S'ha fet famós el lagarto de la Barceloneta. El lagarto de la Barcelona, que va el tio ahí, fent flexiones.
El lagarto de la Barceloneta. Hòstia, hi ha una seqüència molt xula, un aplaudiment per a qui hagi fet el vídeo eixe, que estan per la Barceloneta i estan tots fent flexions, fent esport, però fent esport com si s'acabara el món. Fent el pino, monopatins, flexions. Que dius, hòstia, que xulo, me cago en la mar, tu. Van agarrar ganes de posar-me en forma, però clar, sense guardar les distàncies i sense mascaretes i a prendre pel cul, que dius, ala, visca la Barceloneta. Bé, i ja està, el lagarto de Barceloneta, molt bo el plano seqüència, i vosaltres sabeu que en els Verihuevos sempre estem registrant este moment que tenim en Espanya, este moment que tenim en Espanya de reglotar fatxa, d'explosió, del fatxerío patrio. I, bueno, tenim ja ho sabeu que hem estat parlant de les manifestacions venga, l'altre dia vam veure a una pija d'estes dient me l'acaba de comprar, mira, me l'acaba de comprar el perol. Bé, tenim a el del palo de golf. Tot això ja hem anat parlant, però ara n'hi ha hòsties. Ara en les manifestacions, el que hem vist avui en la tele és que n'hi ha hòsties, d'uns els amotinen uns als altres, i hòsties, vull dir que la cosa ja està calfant-se. Bé, i ja està. I dins d'esta explosió fatxa que tenim en Espanya, hem descobert una diputada de Vox que nosaltres encara no l'havíem clavat en els Verihuevos, i jo no la tenia massa en el cap. Carla Toscano de Vox. Jo avui acabem el Verihuevo amb esta frase de Carla, que és una joia. Parlant de la violència de gènere, de la violència de género. Diu, ustedes parten de una mentira de base cuando afirman que existe la violencia de género, cuando en realidad esa teoría es un invento feminista que la izquierda ha utilizado tras la caída de la URSS para no quedar vacía de discurso. Vull dir que la violència de gènere és un invento feminista que la izquierda se ha inventado tras la caída de la URSS. ¿Qué dius? ¿Qué? Es como una película de ciencia ficción. Tras la caída de la URSS, ustedes no querían quedar vacíos de discurso y se inventan la violencia de género. Bé, ahí l'únic que podem dir-vos és que, bueno, la Irene Montero va fer una cara que va dir bé, això ja parlarem. Però només heu de saber que Carla Toscano és també coneguda, això seria de la creadora de... N'hi ha una frase molt bona d'ella que diu, feministas, voy a ser breve, dais asco. Que dius, hòstia. Y una altra molt xula diu, los gobiernos nos ponen cada vez más fácil suicidarnos o acabar con vidas ajenas. Senyors, ahí vos deixe una perla fina que hem descobert per al Verihuevo. Així que continuarem informant, quan ja no sabem si tirarem per així, si tirarem per allà, no sabem on collons farem el teatre, però tornarem. Això que dius? Volveré, no problemo. Hehehe